Hola nois, ja sóc aquí proposant-vos el repte d'aquesta setmana. Aquesta setmana, com us vaig dir, treballarem amb una uevera, d'acord? Interessant que sigui d'aquestes de cartró, de les de plàstic, podria ser també si volguéssiu, però, bueno, podeu provar-ho a veure si us surt, val? El primer que hem de fer, i que ja sabeu del taller, és retallar. Això potser us costarà una miqueta i demaneu que us ho facin els pares, no? I heu de retallar els cuencos dels foradets, d'acord? Jo ja he avançat la feina i els tinc aquí retalladets. Veieu? Podeu donar la forma que vulgueu. Inclús podeu agafar els piquets, també, si us agrada, i aleshores aquí li feu la formeta, veieu? Feu la formeta així com de fulla. Veieu? Rodoneta. Després algunes les podeu retallar. Aquesta, per exemple, li he fet piquitos. Tum, tum, tum. Podeu fer com us doni la gana. I el següent pas, què seria? El següent pas seria pintar. Per pintar què necessiteu? Doncs necessiteu o pintura acrílica. L'aquarela no us agafarà, o els rotuladors. Els rotuladors també queden bé i les podeu pintar. Els dacs també, les ceres també pinten el... Aquest està així una mica malament. I si no teniu res d'això, doncs les deixeu així, tal qual, que també quedaran molt xules. Val? Anem al següent pas. Quan ja les teniu ja retalladetes i ja li he donat la forma que heu volgut a cada peça, això seran les nostres flors. I ara necessitareu una cartolina del color que vulgueu. Si no teniu cartolina, no passa res. Agafeu un cartró d'una capsa de galetes, de cereals, que vulgueu, que serà la base. Jo tinc aquí una cartolina, veieu? I ara és la vostra imaginació. Les col·loqueu com vulgueu. Les podeu posar juntetes. Aquesta per aquí, per exemple. Aquesta per aquí. Així. Una altra per aquí, totes juntetes. Podeu ficar-ho així i que faci com si fos un ram de flors. Veieu? Podeu ficar-les per separat, com si fos un camp de flors. Veieu? I després li dibuixarem les tiges. Això també queda molt xuli, força bé. Podeu posar-les com a penjades, com si fos una garnalda. Veieu? Així. Això ja és el vostre gust. Així, veieu? Com si fos una garnalda. Que us ve de gust escampades? Doncs una aquí, l'altra aquí, l'altra aquí, l'altra per aquí, l'altra per allà. Així. Aquí és el vostre moment. Us esplaieu i us organitzeu com les voleu posar. Quan ja estan pintades, que estiguin seques, això sí, busqueu com més us agrada. Què necessitem per decorar aquestes, a banda de la pintura? Jo us proposo botons, que els poseu aquí al mig. Que no teniu botons de colors? No passa res. Agafarem un tros de paper, pintem, i després retallem amb les tisores. Jo aquí ja n'he retallat alguns, veieu? I també ho posem aquí al mig i així encara ens quedarà més xulo. Veieu? Podeu fer diferents mides, una més grossa, l'altra més petita, combinar, posar les dues juntes. Veieu? Això és com més us agradi. I després ja, quan ja heu decidit com les voleu distribuir, que si us agrada més amb guirnalda, que si us agrada més amb un buquer, doncs ja l'únic que ens quedaria és fer la tija. La tija, doncs, la podem fer de diferents maneres. Si no teniu... Jo també us proposo, doncs, un cordill. Veieu? Podem posar un cordillet, que el tenia per aquí. Aquí està. Un cordillet
I retallem i l'enganxem. Posem diferents mides. Que no teniu cordill? El que sempre us dic, que no passa res, agafeu el color i dibuixeu les tiges. I Santes Pasqües, no passa res. Canyetes, també és una altra opció. Podeu posar canyetes i ja està. Com si fos les tiges d'aquestes flors tan xules. Aquí és molta llibertat. I també el que tingueu a casa. Són manualitats que es treballa el reciclatge i el que hi ha a casa és el que posarem. No hi ha més, sense el Mobius. Jo us ensenyo el que ja tinc mig acabat, perquè us feu una idea. Veieu? Jo he pintat algunes no estan pintades, unes tenen botons, les altres porten el paper, aquestes, per exemple, porten els taps del cava i també he ficat uns cordillets i una llaçadeta. I ja està. Superfàcil i és un bon regal pel Dia de la Mare. Poseu una foto vostra, un petó i la vostra mare serà la més feliç del món. Nois, us estimo i us trobo a faltar. Ens veiem.